El dia 16 de febrer d'enguany, el passat 16 de febrer, la Comissió de Comerç Internacional del Parlament Europeu va aprovar una proposta de liberalització comercial entre la Unió Europea i Marroc. L'acord contempla la liberalització total dels intercanvis comercials en matèria agrària, amb excepció de 6 productes que són considerats com a sensibles. Entre els productes que ara es liberalitzen es troben 2 que són vitals per a l'agricultura valenciana i per a l'agricultura de la nostra ciutat, que és la taronja i la mandarina. És a dir, que a partir d'ara no hi haurà cap restricció a l'entrada de productes agrícoles, en concret taronges i mandarines marroquines, als mercats de la Unió Europea. Les organitzacions agràries valencianes han alertat dels greus perjudicis, de les greus conseqüències que l'entrada en vigor d'aquesta mesura comportarà en una agricultura com la valenciana, que ja fa temps que passa per moments ben complicats. Aquestes organitzacions calculen que, com a conseqüència de l'acord, l'agricultura valenciana perdrà unes 16.000 hectàrees de cultiu, més de 200 milions d'euros i uns 640.000 jornals perduts. I és que tot fa pensar que l'agricultura valenciana ha sigut traïda per la Unió Europea a canvi de beneficiar uns interessos concrets, interessos agraris i industrials d'alguns països i d'algunes multinacionals. És convenient destacar que la competència agrícola amb el Marroc no es produeix en una situació d'igualtat perquè hi ha diverses raons que descompensen aquesta situació d'igualtat. Per un costat, al país del nord d'Àfrica, al Marroc, els salaris són molt menors, són infinitament menors als nostres, sense ser els nostres res de la religió, com comentàvem en una anterior moció. El treball infantil és habitual també al Marroc, és legal, a més, l'autorització de productes fitosanitaris prohibits a Europa, i a més hem de compte que gran part de les grans explotacions agrícoles de Marroc estan en mans de la família real marroquina i compten amb importants avantatges de caràcter econòmic. L'acord s'ha realitzat d'esquenes al sector, a més no hi ha cap estudi d'impacte, l'impacte que provocarà l'acord, ni tampoc que es contemplen compensacions econòmiques per als llauradors afectats. És per tots aquests arguments que he llançat, que he exposat així d'aquesta intervenció, que hem preparat la moció que ara presentem i que hem passat pel registre d'entrada de l'Ajuntament perquè pugui ser debatuda en una pròxima sessió plenària i en què demanem a les distintes administracions implicades que rebutgen aquest acord i que exigisquen a la Unió Europea que si ja és irreversible, que si ja no té remei perquè s'ha aprovat per la majoria del Parlament Europeu, almenys que s'apliquen, es contemplen una sèrie de mesures, algun tipus de mesures que pal·lien, que minoritzen o que facin, minimitzen els perjudicis que provocarà de forma indubtable a l'agricultura valenciana.